Bon vespre, comencem. No sabia si serviria per començar, però he portat un poema que no és meu, que és una traducció que he fet amb en Ricard San Vicente. En Ricard San Vicente és un catedràtic de rus de la Universitat de Barcelona i amb ell hem col·laborat per fer traduccions de poetes russos. I hi ha un poema que es titula Juliol, que he triat per motius evidents, diguéssim, ja que som al juliol, i que ens podia servir per posar-nos sota l'advocació de Boris Pasternak. És un poema de Boris Pasternak, el gran poeta rus, que coneixem sobretot per la novel·la del Doctor Zhivago, però que és essencialment un poeta. I és del seu últim llibre, que es titula Quan escampis. Si tot va bé, d'aquí uns anys, també el publicarem i us en podré dir alguna cosa més. Es diu Juliol. Corre un fantasma dins de casa. Va amunt i avall, va tort i a dret, dalt a l'altell, fa una ombra rasa, sí, dins de casa hi ha un follet. Tot ho regira quan li rota i s'entafora pels racons del llit en baten surt de sota i a taula es botza els tovallons. Mai no s'escura els peus quan entra, com ballarina, com el vent, mou l'aire i és un mal de ventre que es recargola irreverent. D'on surt l'entremaliat salvatge, fantasma doble, llampec viu? Hoste vingut d'un mal viatge, mal dispeser, que ve a l'estiu. Tota la casa li fem bona i s'hi reposa tant com vol, la lloga tota i ve quan trona perquè ell és l'aire de juliol. Juliol, quin desmanec de roba que s'enllapissa amb llapissons, juliol planant per on li prova, baladrejant pels finestrons. Badoc grenyut, treus de la prada l'olor d'arbei, de net al vol, tilers i estepa perfumada per tu, que ets l'aire de juliol. Trencat el gel i ens hem posat en bones mans. El que us vull llegir ara és un poema, un fragment d'un poema. Només llegiré un fragment perquè és el que toca. El poema es titula Un preadolescent i us el volia llegir, de fet li vaig enviar també al Ricard aquests dies, perquè és un poema escrit entre Masquefa i Sant Llorenç. Sí, abans parlàvem, hi ha algú d'aquí que m'ha dit que era de Can Esteve de la Riera, i explica una aventura, repeteixo, és un fragment del poema, que està escrit això, en aquest camí que tenim per aquí baix, per cert molt bonic, no l'aneu explicant, vull dir que és una cosa que sabem nosaltres, no cal que ningú més ho sàpiga, no? Bueno, la Teresa i la Sònia sí, i sí que heu vingut avui, però... Molt bé. Un preadolescent. Un preadolescent viatja en companyia d'alguns joves d'edats diverses a un remolc arrossegat per un motocultor. Al punt, un nou dia comença a despuntar per un tortuós camí de carro. Sí, ja han passat pel forn a comprar coca i pa, han tret d'un lloc a l'altre mistela, llonganissa, i allargaran la nit mentre els haurà envoltat un fons de pins, un mar de vinyes ondulants, aquell cel transformat que els modifica. Aquests dos eren curtets, m'atreveixo a fer-ne un de llarg, i després em passo i ja retallarem. Es titula Renillar, dels renils, dels cavalls, etc. És... Saps que són 2:15, no? Renillar. Té diversos apartats, aniré dient 1 o 2, no és perquè compti, però és perquè sapigueu. 1. M'he despertat al dalt d'un pont de pedra, al mig del bosc, i esperava el diable, que anhelava la meva ànima a canvi de res. En tinc els collons plens de gent així. 2. El pont és bonic. Miro el pont i el riu hi passa i els verns fan verdes i ombriues les ribes i em miro el diable.
que ha alçat una pota i ha estès la peulla per fer-la servir de dit índex. Em mostra un clap del bosc, un clap encatifat de fulles seques, i amb 4 troncs i 2 pedres i mitja dotzena de taques de llum i uns quants pans d'herba que componen un missatge. L'entenc. És un principi, és un parèntesi, és un curs sinuós i discontinu, és un moment de repòs, és una disjuntiva, és un munt de matèria morta al damunt d'un sol viu. 3. Aquests cavalls que pasturen no necessiten saber què és la clorofil·la, però necessiten l'herba, el prat, el sol amb nutrients, la llum solar, l'aigua, el verd. Necessiten saber distingir l'herba bona. Necessiten renillar, caminar, batre la cua, saber trotar, galopar, escapar, saber atensar-se'ns fins al filat, tant com poden. 4. Els esquirols han emplenat el terra del camí amb un tou de pinyes rosegades. Se senten les branquetes que crepiten com un foc sense foc al dalt dels arbres, que no s'estan mai quiets, que s'esmunyen escàpols d'arbre en arbre, pins, àlbers, avellaners. La pluja, el vent i els xocs dels continents i els terratrèmols han emplenat el terra d'aquest bosc amb un tou de roques rodolades, que s'alcen dretes o mig colgant, o fent altars o cèrcols, o solitàries, sí, i si fa molsa. 5. Un picasoques telegrafia un avís d'urgència i apareix l'esquirol xafarderot. Mira i remira. Necessita els arbres, els pinyons, saber amagar-se als troncs francs, saber volar, llançar-se i fer equilibris al damunt de branquetes estantisses, rosegar i remenar la cua, llarga i esbullada. I necessita mirar-me. Aquest temple de roques amuntegades pels tremolors, ja el té vist, la percussió de semifuses del picasoques, prou la coneix, l'olor de la resina, prou que també. El bosc hi és. I sona encara un altre telegrama i un altre picasoques que l'escampa pel baix de les falgueres, i encara hi ha un repicador tercer que du el missatge nou cap a l'esvelt, alt verjacent, que fa d'antena, mentre un estol d'altres ocells difonen la notícia amb batre d'ales, i n'hi ha que grallen, i n'hi ha que piu-piuen, i ara és el vent que ha decidit no ser-hi i esperar al cim dels tossals alts. 6. Enfilo nu el camí de tornada. Centenars de papallones m'hi acompanyen. Fa fotos de tot ella. Fa repicar les puntes dels peus ella. Seu, badalla, oxigen. I 7. L'art l'ha inventat la geologia, l'art l'ha inventat la geologia que ha anat deixant coses en llocs on no havien de ser. Gràcies. Bon vespre. Gràcies per haver vingut. Fer-se gran. La mare és petita i tu no saps com créixer per sostenir-la. Jo abans tenia un lloc a dins de la família. La llitera de dalt al dormitori del fons, al costat del lavabo. La cadira a taula davant de la del pare, per escoltar-li els versos i aprendre'ls de memòria, per si així se li feia més fàcil estimar-me. El tamboret d'un piano de tecles marronoses que mai no vaig aprendre a tocar, i el llindar d'una cuina des d'on mirava feinejar la mare i li contava coses. Jo abans tenia un lloc a dins de la família. El capçal moribund d'aquell avi xilè que es va deixar un pulmó dins les calderes d'un balaner tronat. Quan era un cabro chico, a Chiloé només hi havia papes per menjar i els germans se li morien de dos en dos, com els brots malalts de podridura. Jo abans tenia un lloc a dins de la família. Abans que la mare morís,
i ens oblidés el nom. Abans que els germans marxessin a construir cases pròpies i tinguessin fills i filles que tindrien un lloc dins la família, fins que els seus germans marxessin a construir cases pròpies i tinguessin fills i filles que tindrien un lloc dins la família, fins que els seus germans marxessin a construir cases pròpies. I es despengés un nom de la branca i de l'arbre que ja no tindria casa, ni tamboret, ni llitera, ni llindar, ni cadira, ni capçal, ni mare. El pare es lleva de nits. El pare es lleva de nits. Es posa una jaqueta damunt del pijama i va amb el caminador fins a la porta. He de sortir, diu. A fora hi ha algú que m'espera. La noia el convenç amb bones paraules i ell se'n torna al llit sense oferir resistència, però a fora, sabeu, hi ha algú que l'espera. I ell hi torna una altra nit i encara una altra, sempre amb la jaqueta damunt del pijama. Somriu sense dir res quan la noia m'ho explica. Ell sap el que sap. I a fora, ara ho sé segur, hi ha algú que l'espera. I l'envejo en secret, encara que li diguis no surtis de nit, que podries caure. No surtis de nit, que encara refresca. La mare em mira des de la foto del prestatge. És jove i s'assembla dolorosament a mi. Però no ens coneixíem encara. Fa un poc menys de mal l'intent de recordar-la. Ho deus saber. Imagino que somriu sense pena mentre m'espia els gestos automàtics, els dits sobre el teclat, la tassa fumejant, el cigarret dels vespres. Deu esperar el moment d'aparèixer de sobte al mirall del lavabo, el rajolí d'oli que rega les torrades, vora el capçal del llit, les nits que dormo sola. El moment que sabrà segur que no em tornarà a saltar la vida pels aires, que no se'm rebentaran els somnis, ni se m'instal·larà la mort a les butxaques si torno a sentir que m'abraça sense poder abraçar-me. Gràcies. Vaig amb les hores. Anem bé, no? Anem a ritme, no? Perfecte. Sí, per això és un espectacle. Se m'ho dit coses per dir, però no les penso pas. Igual. Aquest és un poema que es titula Suspecte i que avui fa la seva prova de foc, perquè és un poema que crec que només es pot entendre més o menys per aquí als voltants. És una teoria que tinc. El poema intenta pensar sobre una cosa que m'amoïna molt, direu quina animalada amoïna aquest home, però és un dels versos del poema, diu quan s'acaba una postguerra, una cosa que no l'he sabuda mai, no? Els que ens vam criar, que no sabíem, no? O sigui, la gent que nosaltres ens va criar, almenys tots venien d'on venien, no? I nosaltres ja havíem passat molts anys, però nosaltres formàvem part d'allò, no? I hi ha les postguerres de les guerres se sap quan acaben, hi ha un dia que hi ha un armistici o s'acaben, no sé, algú diu s'ha acabat. Però les postguerres no sabem mai quan acaben. Això passa amb les guerres de debò i passa amb totes les altres, les professionals, amb les personals, amb les etcètera, no? Un es prepara per batallar i quan s'acaba la guerra diu ara què soc, no? Estava preparat per... I no sé com s'acaba, és una pregunta que em faig. Llavors em va venir com una imatge i aquesta imatge jo crec que entre Masquefa i Sant Llorenç segur, bueno, no vull dir, ara sé que
estic quedant malament amb les visites, però hi ha una imatge que em venia, i justament l'altre dia ma germana parlàvem de quan van començar els bastoners amb esquefa i on assajaven, etc. I crec que té molt a veure amb una imatge que veiem allà, que és al final de la tardor, quan acaba la verema, no? Que és les piles, ara ja no es verema així, però les piles de portadores buides. Tots veu que és una portadora, ara no us ho he d'explicar jo, no? I aquesta cosa de ser com una portadora buida després de la verema. A veure si us ho explica bé, si no després veniu i em renieu i diu no, treballa-ho més perquè... Sospecta, perdoneu el rotllo aquest. Baf, de dol especular, enyor de la verema, una portadora buida a la tardor, endolcida i aspra, enllardada, apilada amb tantes altres. La desaparició no és una desaparició, és respirar el vapor eixut, identifica el buit de cada espai desocupat. La mort no és una mort i no és suspecta de poder ser mirada amb ulls condescendents, sancionadors, psiquiàtrics. Quan s'acaba una postguerra? Dol i derrota, la fúria continguda, això sí que m'interessa, això sí, com es deixa de ser un excombatent. I ara, no sé per què, m'ha semblat que us podria llegir un poema que es titula Cérvola. Jo no tinc una especial afició a la mitologia, etc, però aquest està inspirat amb el tercer treball d'Hèrcules, o d'Hèracles, no sé, hi ha gent de clàssiques a la sala, per algú que m'ajudi. El tercer treball consisteix en caçar una cérvola, la cérvola de Cerinea, no? I la cosa és que l'has de caçar sense ferir-la o sense fer-li mal, sense que sagni, em sembla. Llavors Hèracles apunta i no sé si puc explicar la solució, no, llegiu-ho, ja ho trobareu, no? Però troba la manera de caçar-la. I més o menys inspirat en això, em sembla que és poesia amorosa, això que us llegiré ara, però té molt a veure amb això, no? Com vols... això de caçar i no fer mal i tot això. Bé, en fi, cérvola. I corres i sembla que és jo que t'empaito. Mai tinc l'arc a punt, ni arribo al buirac. Vas veure'm i vas menjar el que et peixava, i el torrent va omplir-se d'aigua d'una pluja poblada de restes humanes. I tu ja no hi eres. Paulles de bronze i banyes d'or, jo això ja ho sabia. I la fletxa, tu no la senties caure, queia just a poc més que un estrip net a la pell. Segur que podries haver-te escapat, però aquell cel roig es va acarbassar i es va fer lilós i blau i fosc i em vaig adormir. Amb gest arrogant, la deessa va fer-me aturar. Li vaig dir que no, que eres meva. Va riure i va dir-me: te'n recordes que això que ara et passa no ho somies? A les petites conclusions que un arriba quan ja té una edat d'arribar a conclusions és que les coses interessants són les coses entremig. Pensem-hi. Sí, no? És allò, ja ho tinc, o ho vull, o no sé què, entremig passen coses, no? És quan no saps... I acostumem a pensar els entremitjos com temps perdut i potser és el temps més usat que teniu, no? Més guanyat. Es diu entremig. Quan caminem per Barcelona, sento que junts, de nit, enmig dels carrers buits, tota l'estona caminem junts. Sento el trepig quasi silent que els peus ens trena i cada pas deixa un esquitx com d'una pluja que s'estrena sobre un desert sorrenc. Capritx o perversió, com tocar d'una de les vegades que entremig d'aquest trepig s'hi alça una duna de desig.
tinc una teoria que la gent que de tant en tant fem servir 2 o 3 adjectius seguits, bàsicament ho fem perquè som uns covards. Que si fóssim valents triaríem el bo i ens quedaríem tranquils. Una teoria que defenso, com veureu, amb molta coherència. Bé, aquest poema de fet porta com a títol un adjectiu, es diu fragant, de fragància. Fragant. Torno a anar nu a un bar de nit, una dissenyadora industrial acabada de graduar i fa de cambrera. Fa la caixa amb calma i deixa que els últims clients s'acabin les copes sense pressa. M'acabo la cervesa i quan sóc a la porta em diu adeu. Els carrers estan deserts i travesso places buides. M'atura en sec la flaire d'un tiler que m'ha fet sentir sorprès, agraït, fragant, net, desorientat, recompensat, estrany, sol, gran, privilegiat, trist, observable, maldestre, a la deriva, orfe, perfumadís, perdut d'enyorament, desitjós de poder seure una estona al costat d'una mare acollidora, frisós per enfilar-me a l'arbre i arrencar-ne l'olor, irrellevant, inconsistent, inalterable, desajustat, petit, viu. Faig un poema llarg, també té diverses parts, faré el mateix, ni dient les parts. Si sou com jo, us agradarà tancar els ulls quan escolteu algú llegir poemes, no? Perquè a mi m'ajuda a concentrar-me, no? És la paraula i tal. Podeu fer-ho, però us aviso que a la segona part he preparat una petita coreografia i llavors, com que em sembla que té un petit contingut explicatori, no és obligatori, però us la recomano. Em sembla que ho faré bé, no és molt complicada, però... El poema es titula Silicis dels minerals. En un moment determinat hi parlo d'una cosa que es diu el shell shock. Faig servir aquesta expressió anglesa que s'utilitza per el que també es coneix com a neurosi de guerra. Ho dic perquè així s'entén millor. També és això, tinc una altra teoria, que els poemes bons són els que parlen de coses molt petites, crec que ho hem vist, com més t'aproximes a la vida petita. Jo potser he intentat fer una cosa modesta, que és una història completa de la humanitat. Perdoneu. Silicis. 1. Fa un sol implacable i trona. Són 5, són 10 segons cada tronada. No s'hi veu ni un núvol al cel. Fa sol. Fa una calor insuportable i l'aire no corre. L'ofec és un ofec lent. Al cel s'hi ha de dibuixar l'estela d'un avió que no cau. 2. Ara és quan veiem. L'escala podria ser aquesta. 200, 20, 0,2. Els minerals, 200. I les muntanyes, 20. I l'espècie humana, 0,2. L'Homo sapiens devia aparèixer no fa ni 0,2 milions d'anys. Els Pirineus es van formar pel xoc de l'Àfrica amb Europa fa 20 o 40 milions d'anys. I els silicis, pissarres, granits que els conformen, provenen segurament de fa entre 200 i 500 milions d'anys. 5 milions de segles sòlids. 3. Joan Coromines
va idear el sorotapte. A partir del grec clàssic va compondre un neologisme de soros, urna funerària, de thaptos, enterrada. És una hipòtesi. A l'edat de bronze, un poble soterrava difunts en urnes i parlaven una llengua que hauria ser la que apareix a unes tauletes de plom trobades al Vallespir, més tard robades. Són uns fragments força esborrats, escrits parcialment en llatí vulgar i en paraules no llatines que podrien ser identificades més o menys a partir d'arrels indoeuropees. L'esperança de vida a l'edat de bronze era de 26 anys, 310 mesos, 9.500 dies. Les tauletes són una oració, un prec per la salut, a les deesses, més temps. 4. Dificultat de concentrar-se, irritabilitat, problemes per dormir. Després de l'anomenada Primera Guerra Mundial, que va anar del 1914 al 1918, uns 300 soldats britànics van ser executats pels britànics mateix per covardia o per deserció. Oficialment, els judicis que els van condemnar, l'anomenat shell shock, com a causa probable d'aquell comportament covard dels soldats, no podia ni ser considerat un diagnòstic ni una defensa. L'any 2006, finalment, 90 anys després, el govern del Regne Unit va oferir-los als 300 executats un perdó condicional. I 5. La mestra entrevistada que explica les cançons que canta amb la canalla del seu racó de món. En la llengua materna, que als 2010 ja hi ha escoles que l'ensenyen a escriure-la com cal, en terres de gent pobra, cruspida pels cacics. La mestra calla amb força i tot li va per dins. No parla dels canalles que els tracten com bestiar. La mestra violada que ara es presta a cantar.